substituïts per una altra colla també formada, no? En canvi, la suposem, la de Diables, que són tanta gent, ara entra un, ara surt un, ara surt un, ara entra un, però vull dir, és una cosa gradual, no hi ha un trencament així, no? Cosa que amb les altres colles pot passar, no? A vegades, doncs, si som colles de bastoners, que n'hi ha unes quantes, doncs s'enfonen unes i no passa res. Però en segons quin ball, pandereta, cerculets, pastorets, a vegades hi pot haver alguna... relleu generacional. Sí, i no, acaba sent-hi, però a vegades doncs hi ha una festa major en què una colla doncs no surt. Aquesta és de nens, veus? Sí, aquesta colla de Vall de Bastons és infantil, eh? Infantil, juvenil, per dir-ho d'alguna manera. Sí, bueno, ja estan per granadets aquests. Bueno, granadets, vull dir que ja... I són grans, però són nens. Piquen amb força, eh? No, abans aquesta... els he vistos i posaven ganes. Amb aquesta característica que té el Vall de Bastons de Ribes, que és el portar els bastons vermells, que això no es troba tot arreu. Deien una de les raons, un dels possibles motius és que quan es fan tantes, perquè se'n fan al llarg arreu de Catalunya de trobades de bastons, doncs és més fàcil trobar els seus bastons si els porten pintats de vermell. Hem de dir que, com sempre diem, no? El Vall de Bastons és el més representatiu de Ribes i les primeres referències daten de finals del segle XIX i quan van proliferar més doncs van ser els anys 80. Hi havia hagut fins a 14 colles de bastoners. És un ball que el componen entre 12 i 16 balladors per parelles i que ara mateix doncs, en trobem tant d'homes com de dones, hi ha colles mixtes, hi ha colles només de dones, hi ha colles només d'homes. Tot i que generalment tira més cap als homes, eh? Home, aquí ja dic que a Ribes es balla amb contundència. Diguéssim, sí, i sobretot les colles de més grans, per dir-ho així, era com un motiu d'orgull ensenyar el bastó i que estava pues, trencat o que havia quedat fet una escombra, no? Vull dir, això és així, les coses com són, no? I sobretot amb les colles grans, que clar, són les que tenen més força i que poden picar realment amb contundència. I bueno, que ho poden fer perquè també se saben més el ball i no s'equivoquen, perquè hi ha lleis que s'equivoquessin, fumessin una estarracada amb algú, no? Se n'ha de saber. Però aquests, el que no tenen de tanta força, evidentment, hi posen les ganes, i això també compta. Aquesta és mixta, hi ha nois i noies, i n'hi ha una, que com bé deies abans, que només són noies. Pues la gràcia de posar-se bé és que es vegin aquestes dos rengles que interaccionen i s'atreveixen una a l'altra. Si no es posen bé, no es veu la coreografia i és... Uh-huh. És aquesta la colla només de noies, si no m'equivoco? Doncs sí, és perquè hi ha un xicot, eh? Sí, no és aquesta que veiem ara. No, perquè hi ha... No, m'ha semblat que era la que veiem fa un moment, però no és el cas. Com dèiem, l'autora de la separata, la Miriam Ojeda, és una de les balladores de bastons. Sí, el que passa a les imatges, no sé si arribarem a veure tothom. No és fàcil de reconèixer la gent, eh? Mm-hmm. Els ombres, també ballen. Avui, com que hi ha un cel molt, molt clar i l'ombra molt definida. Hivernal, però molt definida. Sí, avui ni un núvol, sembla mentida. Bé, evidentment ja fa un any, no? Però quan recordem... Aquí hi ha una noia... i altres que es nota que són sud-americanes i tal, ja hi ha bastanta integració de... La integració de la festa, que... Nova. Sí, que... No funciona amb tothom, però bé. Però que és una de les... És una de les la festa major és una de les maneres d'integrar-se socialment en el lloc on vas a viure, no? Sí, el que passa que no tothom ho entén així, eh? I hi ha comunitats que no més veuràs reàcies. Ni un... No, totalment. No, musulmà no veuràs ni un. Ni un. Ni mirant-s'ho, eh? Són més reacis a participar de la festa i fins i tot... Al revés, es deuen recollir, no sé què fa.
que no deixen de fer, però no participen de la comunitat, això està clar. No, és també és una manera, doncs, d'entendre el lloc on vius, no? Vull dir, fins que no vas a veure una festa popular, una festa major, un carnaval, fins que no el vas a veure i no veus com el viuen en el lloc on has anat a parar, doncs no entens gaire. El primer, evidentment, és veure-ho, intentar explicar-s'ho, intentar saber què significa, i l'altre és ja, doncs, un pas més és voler-hi participar, no? I això, bueno, és, jo penso que és el model desitjable, no? Gent que s'hi ve aquí, doncs, que vegis que volen conèixer, volen integrar-se i participar. És la cosa més positiva que hi pot haver. Si un es manté al marge, està aquí anys i ni coneix ni sap... Però hi ha molta feina a fer, perquè a vegades, vull dir, la gent no s'explica absolutament res, perquè potser a vegades hem anat comentant balls, però bé, doncs tenen un origen amb unes tradicions, a vegades religioses, a vegades algunes que ni ho sabem, vull dir, clar, evidentment són balls tan antics que es van fent i al final veus una coreografia i no saps perquè si desma, no perquè l'has vist fer, t'agrada fer-los i ho fas i ho transmets a la següent generació i s'ha perdut el sentit.